En una casa s'hi destinen temps, diners i il·lusió, de manera que es fa indispensable tenir una assegurança que protegeixi la nostra inversió. Com sempre, abans de prendre una decisió, és recomanable consultar les diferents ofertes existents i en aquest cas concret hem de posar una particular atenció en els riscos que es cobreixen i els que queden exclosos, la quantitat assegurada, l'import de la prima, el seu venciment o la forma de pagament. També cal recordar que quan comprem un pis i necessitem un préstec hipotecari, moltes entitats financeres supediten la seva concessió a que els hi contractem una assegurança de la llar, malgrat que no hi tenim cap obligació legal. Tot i això, si encara hi estem interessats, també ens hem de fixar en les condicions que ens ofereixen. Abans de signar un contracte amb una assegurança, és bàsic tenir en compte quin és el risc, és a dir, quin és l'objecte de l'assegurança i, a més, què és el que necessitem assegurar. Per entendre'ns, és important saber les dades que es corresponguin a la realitat de la vivenda i que els imports assegurats es corresponguin als imports del que tenim. I el que també és bàsic i essencial és llegir-se les condicions particulars i condicions generals i preguntar en cas de dubte perquè realment és allà on està definida tota la vida del contracte. Abans de signar una assegurança de la llar també hem de conèixer tant les nostres obligacions com les de l'entitat. La responsabilitat de la companyia recau en la indemnització corresponent en cas de sinistre, no incloure clàusules abusives i informar a l'assegurat de totes aquelles condicions limitatives dels drets de l'assegurat. L'usuari, per la seva part, també ha de complir pagant la prima, informant immediatament si es produeix un sinistre, no agreujant els danys produïts i manifestant amb exactitud les circumstàncies que poden influir en el risc assegurat. Per altra banda, també és necessari conèixer les diferències entre contingut i continent. El continent és tot allò que forma l'estructura de la casa, per exemple, les parets, les portes o l'aigua i la llum. El contingut, en canvi, és tot allò que s'ha afegit a l'habitatge, ja siguin mobles, electrodomèstics o objectes personals. En aquest cas, si són objectes de valor, hem de tenir especial cura d'assegurar-los correctament per tal de poder ser compensats en cas de sinistre. Una opció, si volem assegurar la nostra llar de manera completa, preveient tots els diferents tipus d'imprevistos, són les assegurances multirisc. Sí, mira, una assegurança multirisc és aquella assegurança que contracta bé el propietari d'un habitatge o un posseïdor d'un habitatge per cobrir de tots els possibles riscos que pugui tenir la seva vivenda de múltiples danys. També aquesta assegurança cobreix tots els danys que puguin tenir terceres persones, tant personals com materials, produïts per la nostra vivenda. El que s'intenta és cobrir en un sol contracte múltiples riscos per donar més protecció a la família i a la llar. En cas de conflicte amb la nostra entitat asseguradora, podem recórrer al departament o servei d'atenció al client de la mateixa companyia. Si aquesta via no fos suficient, sempre es pot adreçar la reclamació a les juntes arbitrals de consum. Per tant, és una garantia contractar una asseguradora adherida al sistema arbitral de consum. Per més informació, podeu adreçar-vos a la pàgina web www.consum.cat.